gràcies i endavant. Jaume, no sé si és això, amb la introducció ja em queda poc més a dir que entrar directament a explicar el projecte gairebé. De fet, fixeu-vos que només amb el nom ja veus que la cosa va relacionada. De fet, utilitzaré moltes de les coses que ja us ha explicat la Maria per anar un passet més enllà, podríem dir, per adaptar aquest projecte a entorns que creiem que és clau ser-hi, sobretot per motius de conscienciació, que al final a tots plegats ens interessa perquè més enllà, des d'un punt de vista científic, fer les mesures, fer els càlculs i fer les estimacions i intentar donar suport en tots els números que se'ns puguin demanar, el fet que la gent més jove i la gent no tan jove també prengui consciència de la importància del soroll i de la qualitat del paisatge sonor per nosaltres és un element molt clau, per aquí va. Aquest projecte, encara que avui l'estic explicant jo, som uns quants de la Salle vinculats a l'hora de desenvolupar, sobretot ja veureu tota la part més de materials i d'acompanyament, perquè al final aquest projecte té una mirada molt pedagògica, o almenys té la pretensió, té la mirada de ciència ciutadana, però també té una mirada molt pedagògica, perquè al final vam agafar el concepte de sons al balcó, aquesta mirada que ens ha explicat també la Maria, demanem-li a la gent com és el seu paisatge sonor, demanem-li que el registri, demanem-li que es mulli contestant-nos quina és la seva sensació respecte de l'impacte sonor. En aquell cas concret era casa seva. Penseu que Sons al balcó, com ens ha explicat la Maria, va néixer durant el confinament, però aquest concepte, aquest exercici de demanar a la gent que faci el pas de prendre consciència, el pots fer a casa, i probablement, per exemple, intervindran els veïns, cosa que ja va passar, sobretot al confinament, però després el pots fer a tot arreu. És a dir, el pots fer quan la gent surt a passejar el cap de setmana o el pots fer demanant-los que prenguin consciència de com és l'entorn sonor quan van a la feina, per exemple. I vull dir que és un exercici que és molt saludable de fer arreu. I amb aquesta idea ha sorgit aquest spin-off que té dos eixos, i el primer, penso que per nosaltres almenys ha estat el més innovador, que és el pedagògic educatiu vinculat a escoles. És a dir, la mirada escolar, nosaltres aquest projecte juntament amb l'Ajuntament de Sabadell i amb la seva complicitat i amb el seu accés a les escoles de Sabadell, hem fet una espècie de spin-off, podríem dir, de Sons al balcó, vinculat a aquestes 4 escoles d'institut de Sabadell, amb tot un acompanyament durant tot aquest curs acadèmic. És a dir, amb quin objectiu? Des d'un punt de vista pedagògic, acostar-nos a les classes de diferents edats, perquè des de quart de primària fins a segon d'ESO, acostar-nos a les classes a través dels seus professors, a través dels seus mestres, explicant conceptes com què és el so o què és el soroll, i aquestes distincions, què entenem per contaminació acústica, què és pròpiament la ciència ciutadana, és a dir, què vol dir aquesta mirada de participació, alhora què és un paisatge sonor, que moltes vegades és quelcom que no està definit perquè sí, i què entenem fins i tot per zones tranquil·les a les ciutats. Aquest projecte, a part d'aquesta part més, podríem dir, més formativa, més de classe, incluïa, i de fet això és una cosa que ja hem fet, excursions caminant per la pròpia ciutat, on en els grups classe els acompanyàvem nosaltres directament amb sonòmetres i amb altres aparells. Aquesta és una de les mirades. Penso que d'aquest projecte probablement la més rica, sobretot per la novetat que ens ha portat a nosaltres i que esperem d'alguna manera també haver pogut aportar nosaltres a ells. I l'altra part seguia una mica l'estela ja de sons que havíem tingut fins ara, que és la mirada de ciència ciutadana per tothom, és a dir, de la forma com es promovia des de l'Ajuntament i des de la part nostra aquest projecte. Un cop obert aquest projecte de ciència ciutadana a Sabadell, era per tothom, qualsevol ciutadà o ciutadana podia participar dient-hi la seva. Tot plegat encara és obert, de fet no us podré explicar resultats perquè el projecte no està acabat, per tant, malgrat ja la part també d'enquestes, no podem tenir números tancats perquè encara hi ha gent contribuint, però és cert que si us hagués de comparar la mirada dels infants i joves o la mirada dels ciutadans, no hi ha color, és a dir, la part de ciència ciutadana en aquest sentit s'ha quedat un punt enrere, pendents encara de tancar-ho i per tant encara poden passar coses, però de les experiències més enriquidores, de les que han sorgit més coses, jo us diria que han estat les passejades sonores, els soundwalks, realment el diríem així amb la paraula anglosaxona.
Les pensàvem sortint des de la seva pròpia escola i tornant a l'escola i buscant 3 zones tranquil·les al voltant de la seva escola. Clar, zones tranquil·les, doncs hi va haver escoles que van ser més afortunades que d'altres, perquè depèn d'on estigui ubicada l'escola, doncs en el millor dels casos tens una plaça, inclús que depèn de com pot ser dura, vull dir, el que passa que com a mínim hi ha doncs, una zona de jocs, no? I t'hi pots aturar a fer-hi aquest exercici, no? De parar-te. A més, els acompanyàvem doncs, a estar una estona en silenci, difícil també, però es feia, no? Separats entre ells. No? Els més joves els hi proporcionàvem material físic en paper perquè poguessin respondre. No? Els més adolescents, doncs, moltes vegades ells ja anaven amb el seu propi telèfon mòbil per fer el vídeo i tot plegat. Els més joves el vídeo no el van poder fer. Vull dir, van poder fer l'experiència, però no la part més aplicada, no? d'enregistrar. La veritat és que va ser molt divertit. I a més, sí, és que és una de les paraules que més ho defineix. A part que va ser molt intens, perquè la seva curiositat és molt ampla. No? És a dir, no donar les coses per suposades, no? Quan es té depèn de quina edat, no? I introduir elements nous, i introduir inclús dispositius nous, no? Anar amb el sonòmetre, ensenyar-los-hi, fer concursos de crits, no? Per exemple, allà al mig, no sé si els veïns estaven molt contents, però la qüestió és que poder comparar, no? Per ells i poder jugar una mica amb tot plegat era un més per ells en termes d'aprenentatge i per nosaltres en termes una mica d'engagement, no? Diguéssim, de tenir-los així una mica més lligats al projecte. No? En tant que projecte, que és una mica el que també us intentava explicar, més que de resultats, perquè com us deia no els podem avaluar del tot encara, no? És quelcom que com que ha estat amb una mirada molt escolar, doncs és quelcom que ha durat un curs acadèmic i per això encara no ha acabat. No? És a dir, nosaltres vam començar preparant materials, vam començar fent sessions de formació al professorat, no? de les escoles, no? I a partir d'aquí doncs ja preparant la campanya, perquè una cosa és fer les formacions al professorat perquè ells s'ho puguin portar a classe, no? D'alguna manera, i els dubtes, no? I proporcionar inclús el propi material, els PowerPoints, activitats més lleugeres que no pas aquesta activitat final de l'excursió, no? Perquè puguin fer a classe, petits tallers, no? Aquesta part d'anar preparatòria, podríem dir, no? Perquè quan nosaltres al voltant del febrer vam anar a fer l'excursió amb ells, això no vingués de nou, no? Sinó que ja d'alguna manera haguessin treballat elements a la classe. No? Llavors, què ens queda ara? Doncs ara que estem a aquesta part final més llarga, no? Aquesta barra més llarga, que és la part de la campanya i de l'anàlisi de les dades. No? Penseu que aquesta anàlisi de dades, més enllà de les respostes de les enquestes, que això és força ràpid d'analitzar en el sentit d'extreure les dades, però hi ha tota la part vinculada, que us comentava abans, la Maria, d'extracció de sons, d'extracció d'imatges. No? Per tant, a mesura que anem rebent contribucions, doncs d'alguna forma les anem processant i tancarem el curs amb ells explicant-los com ha anat, no? És a dir, quina ciència han fet ells mateixos, perquè nosaltres al final posem el nostre coneixement al servei d'analitzar aquestes dades, però realment qui ha tret els vídeos i qui ha proposat, no? Si aquest lloc o aquell altre són ells. No? Per tant, fixeu-vos, com a objectius, la conscienciació, per una banda, i a més, indirectament pretenem la conscienciació dels infants i la conscienciació de les famílies, perquè en el moment en què fas una proposta a una escola de primària de nens que majoritàriament no tenen telèfon mòbil, però els hi proposes fer-ho, vol dir que probablement ho faran amb els pares i les mares. No? Per tant, d'alguna manera estàs contaminant positivament, no? amb aquests deures, no? Ben entesos, que al cap de setmana, quan surtin a fer una volta, tinguin present, no? de fer això d'alguna forma. No? Per tant, aquesta aproximació també als conceptes, no? de què és una zona tranquil·la, els hi posem llistats de zones tranquil·les de Sabadell perquè puguin doncs, tenir idees on anar a buscar, no? Que no hagin de pensar-ho tant des de zero. No? I l'altre és la conscienciació ciutadana, perquè en paral·lel, quan hem obert aquesta campanya de ciència ciutadana vinculada a les escoles, l'hem obert també per tota la ciutadania. Per tant, en el fons, a través de l'Ajuntament i a les nostres pròpies xarxes socials, també hem procurat acostar-nos, no? A tothom. Amb l'objectiu d'obtenir un mapa de zones tranquil·les amb una mirada audiovisual, sí? És a dir, que d'alguna forma sobre el mapa de Sabadell puguem punxar i veure els vídeos, no? D'ostres, mira, tal dia, tal hora, no? Al Parc Catalunya, no? En aquesta part passava això o passava allò altre. Sempre demanem coses, no? Ja entrant més al que és la part pròpiament del projecte de ciència ciutadana, malgrat convidar a tothom, no? I intentar explicar-ho com una mirada lúdica, no? Una mirada que es pugui gaudir, no? Doncs mantenim el tema dels vídeos de 30 segons. Pensem que vídeos més llargs serien interessants per nosaltres des d'un punt de vista científic, però a part de que pesen molt, quan més demanes, menys gent ho fa. Per tant, en el fons, preferim un conjunt de tastets,
no? Que no pas potser una o dues persones molt implicades que et facin moltíssima feina, però potser tenim menys diversitat, no? I l'altra cosa que també som ganes de passejar, una mica ganes de donar una volta i veure què és el que passa, no? Aquí, per si teniu interès, aquesta és la web a la que podeu accedir al mapa per una banda i per tant els vídeos que ja hi ha penjats, no? I aquesta concreció de dir què us proposem? Bueno, doncs aneu a zones, a parcs, a places, no? Que en el cas concret de les escoles, que ja els vam visitar, moltes d'elles, no? I en el cas de la ciutadania, doncs, on vulgueu, al final, no? Però sí que és veritat que llancem provocacions, no? De dir, per què no aneu aquí? Per què no aneu allí? No? A llocs concrets que nosaltres també hem visitat, no? Malgrat no ser de Sabadell, pensant que poden ser llocs interessants, per una banda, de tenir censats, inclús mapats sobre un mapa per poder-ho observar, i per altra banda, perquè realment pensem que són llocs on pot ser interessant que la gent entengui que anar a passar una estona allí, doncs, en cap de setmana o a la tarda al sortir de l'escola, tots sabem que les zones amb bon paisatge sonor tenen una mirada gairebé, us diria, restaurativa respecte a la persona, no? Per tant, intentar donar idees en positiu sempre, no? No anar a buscar mai aquella cantonada crítica amb tant trànsit, sinó anar a buscar aquell lloc on potser anar a berenar és com molt més tranquil, no? Pel que fa als objectius, jo us diré que a les aules hi ha hagut una bona entrada i inclús amb el professorat hi ha hagut molt interès i també les coordinacions pedagògiques de les escoles. Les excursions van tenir molt bona acollida, ens ho vam passar molt bé, tots plegats, no? Vull dir, inclús nosaltres, els que hi anàvem a acompanyar-los, que cada dia ens anàvem més o menys canviant per repartir-nos-ho també una mica, hi havia moltíssima participació per part de l'alumnat, no? I sabem que ara tenim pendent una última volta, que és tornar a les escoles amb els resultats, diguéssim, no? Amb els resultats en paper, per una banda, dels més joves, no? I amb els resultats analitzats online dels no tan joves, no? I de la part més de participació ciutadana. Pensem que la part de ciutadania ens caldria una empenta més. Aquí hi ha hagut una dificultat d'engagement prou clara, podríem dir, no? Però vaja, en general el projecte, no? Aquest punt d'espin-off de dir, doncs, no ens quedem a casa sinó que anem a fora i a més involucrem col·lectius concrets, no? En aquest cas les escoles, la veritat és que estem molt contentes, no? Des de la mirada del més científica i doncs sempre pensant possibilitats de millora per fer-ho millor la propera, no? Les properes escoles que puguem visitar i també per treure'n el màxim rendiment des d'un punt de vista científic. O sigui, és cert que el punt fort sobretot l'hem posat en l'acostament, no? D'allò que ja havíem una mica après en altres projectes, acostar-ho i posar-ho en pràctica en un lloc concret, però al final per nosaltres això no deixa de ser també un projecte científic, de ciència ciutadana, però científic. Per tant, al final, qualsevol dubte, comentem. Moltes gràcies, Rosa Maria. Ara passem ja a una intervenció per part de l'Helena del Pozo, jo diria que estrictament vinculada a l'educació ambiental. Jo definiria l'Helena com una educadora a 360 graus, no? Que acumula més de 10 anys d'experiència a la consultoria i també més d'una dècada com a tècnica municipal, referent a educació ambiental, com a promotora de la xarxa d'escoles per a la sostenibilitat en els seus inicis, a través de la seva secretaria tècnica, també membre activa de Senred, xarxa de xarxes escola a nivell estatal, a nivell espanyol, actualment coordinadora de la xarxa local al Prat d'Escoles Més Sostenibles i ha participat en diversos projectes d'activació i sensibilització d'educació i ciència a l'entorn del Delta del Llobregat. Moltes gràcies, Helena, i com vulguis. Doncs ja he preparat aquesta presentació, he fet una mica de recull aquí de les coses que volia presentar-vos. Primer m'agrada, sempre que parlem de les experiències que acumulem a l'Ajuntament del Prat, és de la ubicació, no? Estem al Delta del Llobregat, som la ciutat de l'aeroport, diguéssim, i és un espai que té molts usos al seu territori i això genera unes friccions entre els diferents usos que són difícils de gestionar però alhora són molt interessants. És com si tinguéssim amb una petita escala, amb 92 quilòmetres quadrats que tenim de delta, tot de connexions que es deuen donar de forma esporàdica en tot el territori català, per exemple, per dir alguna cosa, i les tenim allà, no? Tenim un port que ha guanyat espai al mar, uns 3 quilòmetres, un riu que el vam desviar també uns quants metres, la seva desembocadura. Tenim uns espais agraris d'un gran valor i, per suposat, tenim uns espais naturals que
que han permès, en els quals hem identificat fins a 350 espècies diferents d'aus, amb el valor que això té. En aquest espai, des de l'Ajuntament s'ha promocionat sempre l'educació ambiental. De fet, fa 4 o 5 cursos escolars vam celebrar 30 anys d'activitats d'educació ambiental, perquè es va començar a defensar aquest espai mitjançant donar-ho a conèixer i, evidentment, donar-ho a conèixer en els centres educatius. I des de fa 30 anys que tant els grups que són del Prat, perdoneu, els grups educatius del Prat com els que són de fora, se'ls ha ofert conèixer el Delta. I amb aquest fil de donar a conèixer aquests espais naturals doncs, hem generat moltes activitats. Aquí tenia... Hem generat moltíssimes activitats, us diria que en els darrers 10 anys hem tingut una programació estable d'unes 30 activitats, que sempre les hem anat repetint durant els darrers anys, i vol dir que hem tingut en total unes 65.000 intervencions amb els centres educatius del Prat. Bé, en aquest espai i amb aquest tarannà del nostre Ajuntament se'ns acut fer aquest projecte d'elaborar el mapa sonor del Delta i li vam posar un nom una mica més atractiu, no? El Delta Sona, i això va sorgir perquè la Universitat Pompeu Fabra té una fundació que es diu Fundació Fonos i aquesta fundació tenia un investigador que estava fent un treball i ens va demanar permís per accedir a uns espais que no són molt accessibles, vinculats també a l'aeroport, i una de les coses que curiosament va ser posar un micro amb un formiguer i gravar les formigues com es movien dins del formiguer. I ho vam trobar supercuriós i molt interessant, perquè jo no ho havia sentit mai, això. I a partir d'aquí vam posar-nos en contacte amb aquesta fundació i finalment vam dibuixar una mica aquest projecte amb aquests objectius i l'activitat bàsicament era anar a gravar sons al voltant en el nostre territori, ja fos urbà o espais naturals. Vam començar pels espais naturals perquè ens sembla més atractius en aquest sentit, perquè a més vam veure el projecte com una manera d'aproximar-nos als espais naturals diferent i innovadora, perquè sempre portem els grups a veure els ocells, a veure quines plantes troben, i no havíem treballat mai a nivell més sensorial. I bé, ens va semblar que el so era... Vam definir una activitat escolar perquè al final els educadors ambientals tenim aquesta tendència, no? Que sempre anem a buscar les escoles i els que em coneixen ja somriuen perquè sempre soc molt crítica amb això que fem, que sempre anem a buscar-los a ells, que els tenim allà tancats a les aules i han de passar sí o sí, vulguin o vulguin, per segons quines coses, però vam començar amb això i el que vam definir és primer una presentació i una pràctica d'enregistrament, després anàvem al camp i fèiem l'operació aquesta de gravar-los i després també el que era molt interessant era aquesta sessió de tancament perquè era com la més tecnològica, no? I això també obria un altre àmbit en aquesta activitat que era treballar amb un programa per treballar el so, que era l'Audacity, que és un programari lliure, que això també vinculava amb l'àrea de tecnologia en els centres educatius. Després aquest so el netejaven, el retallaven i aleshores anaven al Freesound, que és una plataforma, que hi ha unes quantes, però és una plataforma que hi ha a internet on hi ha molts sons de tot el món penjats i accessibles. I aleshores els alumnes incorporaven aquests sons perquè geolocalitzen i aleshores automàticament la pàgina te'ls referencia i a més els havien d'etiquetar. I hi havia instituts que fins i tot els professors d'anglès, el professorat d'anglès, els hi feia etiquetar en anglès, amb la qual cosa també treballaven a l'àmbit lingüístic. És a dir, que a poc vam anar enriquint. Aquests són algunes de les eines, el sonom, les gravadores, els auriculars una mica especials per tenir realment el so concentrat del que estem sentint. Vam inventar-nos uns fulls de registre. Aquesta és una de les pantalles que genera l'Audacity, una altra pantalla del Freesound. A més,
Això ho vam fer des del 2013 fins al 2018. I des del 2018 al 2020... des del 2013, perdoneu, fins al 2020 de la pandèmia. I aleshores, del 2020 fins ara, amb aquest any de pandèmia, el que hem fet ha sigut una petita adaptació en format de servei comunitari, perquè hem donat la possibilitat als alumnes de que gravessin ells sols amb el seu telèfon i els pengessin també al Freesound. Doncs durant tot aquest temps, durant aquests 7 anys que hem anat desenvolupant i treballant amb aquesta Fundació Fonons amb diferents estratègies i fórmules administratives i complicades, una vegada un conveni, una altra vegada una subvenció, una altra vegada un contracte menor, hem anat fent el que hem pogut. Ells van demanar una subvenció al Ministeri de Ciència i Tecnologia i van generar un tutorial i un material didàctic que no l'he linkat aquí, si de cas ho linkaré i m'imagino que la presentació que us deixin arribar, que us facin arribar, ja tindrà el link perquè són eines interessants si les volguéssiu aprofitar. Aleshores, què hem aconseguit? Doncs, evidentment, hem treballat, hem donat a conèixer aquests elements que tenen llicències obertes, tant a l'Audacity com al Freesound, a tot aquest professorat amb el que hem treballat. Pensem que l'alumnat que ha fet aquesta activitat i després la ciutadania, perquè també ho vam obrir a alguna activitat així oberta per públic no escolar, ha fet una presa de consciència dels sons i hem acabat elaborant un mapa sonor digital. Aquesta és una de les imatges que si entres al Freesound i busques el mapa, doncs et vas apropant amb una lupa i aquest és el delta i això són el recull de sons que hem anat acumulant en aquesta zona. Aquí, quan us arribi la presentació, sentireu algunes dels sons. Hem posat els més interessants. Han saltat diapositives. Jo aquí tenia una diapositiva que explicava que hem treballat amb unes 500 persones, entre alumnat i públic en general, i hem acumulat uns 250 sons. Podeu comptar que d'aquests 250, com deien, que fèieu cridar als alumnes per jugar primer, perquè així juguen i després ja fan la feina, doncs és bastant divertit també el que ells es graven. Vull dir, Homo sapiens, es graven ells parlant, vull dir, de tot, no? Però també, per altra banda, també és veritat que hi ha gravacions que són interessants. Hem gravat tant els espais naturals com els espais, com parcs públics al voltant dels instituts i la pandèmia ens va enganxar que havíem de fer un mapa sonor d'un institut. Volíem que identifiquessin dins d'un centre educatiu zones tranquil·les, zones amb més escandalera, diguéssim, zones més conflictives. Bàsicament. I aquí hi ha els links on hi ha les informacions que hem penjat a la web. També, derivat d'aquest projecte, la Fundació Pi i Sunyer ens va demanar que féssim una fitxa d'aquestes de bones pràctiques, és a dir, que aquí teniu més informació